las movidas del presentador. Sí? Li fotem? Sí, ja està. Ah, molt bé. Com es deia el meu podcast? Camins de la vida, no? Es deia podcast del Dani, Cati 1. Després podcast del Dani i Luis. Bueno, no. Camins de la vida. Camins de la vida. Camins de la vida. Doncs benvinguts de nou a Camins de la vida. Avui ens acompanya Bernat Cañado, amic meu de tota la vida. Probablement l'amic més vell que tinc, en el sentit de que fa més temps que ens coneixem. Con la qual aquesta entrevista també és la que tinc un background més precís des de fa més temps. Però hay lagunes. Hay time skips, com a les sèries guais. Sí, clar, hi ha hagut períodes de distanciament i el momento en el que el personaje se va, vuelve, luego está calvo. Sí, exacte. Está gordo. Però bueno, no només això, tenim entrevista especial sota les estrelles amb gossos de fons. No crec que se sentin. I si se senten, bueno, ambient. Bé, també s'ha de dir que ets el primer entrevistat del qual s'ha anat fent referència, perquè s'ha parlat de Bernat que fa de tècnic de so a les altres entrevistes i que això s'ho haurà d'empassar. Ah, sí! Me'n recordo, sí. Bueno, jo entenc que això t'ho escoltes quan ho arregles. O sigui, sincerament me les he escoltat totes, però com que estàs tan en plan modo automàtic per editar i escoltar el son o sigui, jo edito com s'escolta, no el contingut, llavors és com el contingut, pues... La Cati sembla una noia molt maja, el Louis també, però 50% de l'entrevista, que així que me'n recordi. Bueno, però més o menys saps de què va. Sí. I tot el que preguntaré, más o menos. ¿Qué tal, Bernat? ¿Cómo estás? ¿Qué pregunta? Vienes aquí, a mi casa. Y me sacas mis problemas más profundos con una grabadora encendida. Amb una pregunta molt simple, molt bàsica. Com estàs? Bueno, com es diu això? Amanece, que no és poco. Amanece, sí, és una pel·lícula del Rueda. Bueno, és una pel·lícula espanyola. Espanyola? Sí. Llavors és Blanca de Dinero, m'és igual. Que no, que està bé, és una mica de culto i tot. Sí, comèdia rara. Pues bé, vaig fent. Estoy en ello. Recorrent els camins de la vida, no? Sí, camins dels més... O sigui, de les persones que conec amb més giragonses. Para bien o para mal. Para bien o para mal. I ahí estamos, sí. Bueno, o sigui, que també els has fet per algun motiu. Sí, bueno. Sí. Pues, bueno, i al final... Me'n presento una mica. En plan, jo bueno, anava a l'institut amb en Dani. Sí, o sigui, fins primer d'ESO. Tota la primària? Sí. I primer d'ESO. Per Polari? Sí, per Polari. No, per Polari no. No, per Polari no. Hemos perdido la magia. Ja sé. I bueno, vaig fer el batxillerat aquí a l'institut, que, bueno, va ser un despropòsit, perquè, bueno, per mi i per tothom que va fer el batxillerat aquí, i tu saps millor que ningú que te'n vas marxar i va ser el millor que vas poder fer. Jo vaig marxar i vaig notar una diferència important respecte al funcionament de l'institut. I tu estaves aquí primer d'ESO, que primer d'ESO va ser probablement el millor, perquè hi havia un director diferent, que el director tampoc era tota la diferència, però hi havia un director diferent i era com tot nou, era gent amb il·lusió i tal, però després se'n va anar tota la merda, però big time. Hi ha normes de censura, puc dir tacos i tal? Sí, tranquil, no. A veure, si no et censuro, o sigui, no hi ha cap mena de problema. Bueno, a posteriori et fot un pit i ja està. Sí. Bueno, no podes censurar el dia de la hispanidad. És veritat, estem gravant això que pràcticament és 12 d'octubre. Sota les estrelles. No, queda. Queden uns minuts. Potser acabem el podcast el 12 d'octubre. Seria...
En fi. Sí, per posar-nos en context, no? Una mica, és un... O sigui, tu i jo vam créixer en un poble, poble voltants de Barcelona, que té les seves coses bones i les seves coses dolentes. Només té coses bones. Comparat amb Barcelona, només té coses bones. Comparat amb Barcelona, però comparat amb... Amb l'Hospitalet, coses bones. Sí. Amb el Prat, coses bones. Molins de Rei, coses bones. Però, per exemple, o sigui, referint-nos... No em sabotegis l'entrevista. Però, o sigui, per exemple, el que jo vaig notar quan vaig canviar d'institut, movent-me a una capital lluny, o sigui, capital de comarca, però lluny de Barcelona, era que aquí no era ni una cosa ni l'altra, ni era com... O sigui, tenia com les parts dolentes de tot. De volem ser molt guais, que seria el que té així com concèntrica Barcelona, volem fer les coses com bé, però reinventant una mica, i alhora té lo dolent d'un poble que és, al final hi ha com... Tot queda massa entre persones que es coneixen, sí. Jo notava una mica això, perquè quan vaig començar a l'institut a una ciutat de capital de comarca, notava que no hi havia cap mena de personalisme ni de que tu eres un número com a alumne i que les coses anaven una mica a saco, que pot ser dolent. Vull dir, ara també me n'adono de que, jo què sé, potser certs alumnes no mereixen ser un número perquè no són un número, perquè tenen, jo què sé, poden tenir certes condicions que no pots tractar com a la resta, pel que sigui, jo què sé. I que també està bé que es miri, però alhora t'espavila una mica. I... Bueno, deixes de tenir tota la pressió, no? Suposo. Sí, també hi ha com una mena de filtre pues mira, aquesta persona doncs, no li interessa, o tirarà per aquí, tirarà per allà, i aquí cadascú va igual. O sigui, la diferència més gran que vaig notar va ser com allà notava que si un alumne feia una cosa, X vegades se li aplicava un càstig, i a partir de X vegades més se li aplicava un altre i acabava a casa, per exemple. I aquí en canvi era com bueno, no s'acaba de... O sigui, no estava com tot prou regularitzat, llavors era una mica com campi qui pugui. Aquí és el problema que va haver-hi, va ser exactament això, o sigui, ojalà estigués tot regularitzat, perquè en part sí, pots tenir alguna molt maco, que és que la gent tenim profes que vagin a darrere de les persones i els hi diguin ei, per bé i per el dolent, saps? La penya que se tuerce quan ets un adolescent, pues hi ha penya que bueno, los que la lien i tenir un profe que els hi vagi darrere i els hi digui ei, va, quines són les vostres inquietuds? Què us passa? ¿Por qué esto? No? I que una mica pues, els porti, els eduqui, bàsicament. El que passa és que això, si ho tens regularitzat, doncs les coses bones de poder de tenir una atenció personalitzada per un alumne que la necessita, doncs no ho tens. Però al mateix temps, també pot torçar molt, que és el que va passar aquí, jo crec, que és que és un poble petit i podem donar atenció personalitzada, però és que l'atenció personalitzada que donaven era pitjor que qualsevol atenció regularitzada. Sí, jo trobo que sí. I bueno, bàsicament era una colla de salvatges que fotien amb la penya que els hi donava la gana, i així han acabat molts com han acabat. I segueixen acabant, que no és una que vagi a passar i ara ja està. De fet, ara és pitjor encara. Que jo trobo que la intenció era bona, però s'obria com... O sigui, no es comptava amb la part menys maleable dels alumnes, que jo crec que és fonamental. O sigui, aquesta atenció personalitzada acabava donant lloc al toreo puro i duro de vegades dels alumnes més problemàtics, que era com em deixes fer això, seguiré fent això o ho faré més. Sí, però després també això
tenien mesures com molt progressistes, en plan, sí, perquè innovamos i vamos a hacer esto diferente, anem a agafar aquesta gent i l'anem a agrupar, anem a tractar aquests així, però és que al final, o sigui, potser és com molt extremista, però és que jo no sé res del que hagin fet que hagi valgut la pena en aquest sentit. O sigui, agafaven a la gent que tenia problemes, que era la gent que buscava més atenció, la gent que la liava més, i deia, no, anem a agafar a tota aquesta gent que és problemàtica, normalment, i l'anem a agrupar. I quan els haguem agrupat a tots, no els anem a fotre ni puto cas, que és el que van fer. I tota aquesta gent que el que volia era atenció, i bueno, tu i jo coneixem uns quants, saps? Si haguessin agafat aquesta gent i haguessin treballat una mica per insertar-los amb la resta, hagués sigut gent no capaç, sinó hagués sigut gent brillant. O sigui, hi havia gent que realment era brillant. Sí, jo crec que hi va haver com una mena de problema de quien mucho abarca poco aprieta, saps? De voler arribar molt. Era un institut nou, hi havia com moltes coses que encara estaven fonamentals, que senzillament per fer funcionar un institut encara no estaven quajades, saps què vull dir? O sigui, encara no s'havien sustentat, o sigui, funcionament regular d'un institut perquè marxi, o sigui, perquè funcioni, i això encara no estava del tot funcionant. Llavors vols abarcar tot això, vols fer-ho tot molt bé i acaba sent un pitjor remei que la malaltia, però I la veritat clarament. és que realment hi havia professors, o sigui, és que no puc comptar els professors que hi havia dolents, puc comptar els professors que hi havia bons. Jo no sé, Hi havia una quantitat el curs que jo vaig estar... No, a primer sí que és veritat que més o menys se salvava. A segon de fet, doncs també. A segon va començar el canvi, a tercer se'n va anar més de la meitat de profes van marxar, van vindre profes nous, i a quart i batxillerat ja, van estar els mateixos i fins i tot van pitjorar encara una mica més. I els bons que venien marxaven. I jo tot això és com, tot el que tens és que el profe me tiene mania, però és que jo ara mateix fent memòria crítica cap enrere, i jo penso en coses que han fet profes a mi i a gent de classe, i jo ho penso i dic, aquesta persona té un problema com a docent. Com a persona adulta. Com a persona adulta té un problema. I no me'n recordo de, aquell profe, és que eren varios. O sigui, jo he estat en plan, anàvem a fer un examen i sonava l'alarma i el profe posar-se a plorar i dir, d'aquí no surt ningú, tenim un examen i farem l'examen. O sigui, que és molt dur, o sigui, i tothom sabia, nosaltres hem de marxar, o sigui, i sabem que és un simulacre, però l'hem de fer, saps? O sigui, i l'has de fer tu, i això estem parlant de batxillerat, no estem parlant ni de l'ESO, i així moltes coses, en plan un profe que t'agafa un examen, i un examen, energia cinètica, energia potencial, era una prova, sí, i se'l mira i haver fet energia cinètica, energia potencial, plan, demostració perfecta de canvi de una a otra, mirar-se'l, tenir totes les fórmules demostrades, mirar-lo, mirar-te tu, mirar l'examen i dir, aquí em falta un enunciat, i posar un 2 a un examen que era d'una pregunta. Només amb això. I dius, bueno, tio, perquè potser sí que et feia falta. No. O sigui, no. Clar, des del meu punt de vista, o sigui, la meva relació amb tu va ser com tu i jo havíem crescut a la mateixa classe durant tota la primària, que sí que ja una mica l'ambient aquest ja començava a florir, ja teníem algú... Sí. O sigui, teníem com certes dinàmiques una mica tòxiques dins de... Com que sempre érem els mateixos, jo notava com que s'establien molt els rols dominants i els rols no dominants dins d'una classe. Però, bueno, a nosaltres, per exemple, no ens afectava gaire, sobretot a la primària. M'he importat molt poc. Era com... Nosaltres anàvem bastant a la nostra i anàvem fent. I érem, doncs, dues persones que treien bastantes bones notes i anàvem fent. I llavors aquí em va sobtar molt quan a la que passats uns anys jo seguia més o menys a la mateixa línia
I em trobo que tu estàs anant a recuperacions i jo estava en plan, però què està passant? Ja, O sigui, era com... Què està passant? Va ser molt graciós, la meva primera recuperació. Jo, bueno, sempre, el que dius, no? Jo no havia suspès mai res i tal, i me'n recordo que la meva primera recuperació va ser de francès. Quan porto parlant francès a les vacances des que vaig néixer. I, aviam, era aquí... la persona de classe que més francès parlava amb anys de diferència. O sigui, em vaig apuntar a francès perquè vaig dir, saps què? Aquesta optativa m'apunto, que és la mateixa optativa tot l'any, i així puc dir que he fet francès al col·le i em trec una assignatura de sobre. Sí, perquè, o sigui, ara això pot semblar una mica una fantasmada, però sí que és veritat que a nivell d'idiomes ets la persona que conec que més facilitat crec que té. O sigui, però sí, encara que sigui perquè portes fent anglès des de tota la vida, a un nivell, o sigui, a un ritme prou ràpid, perquè, o sigui, què et vas treure? El Proficiency fa... El Proficiency me'l vaig treure als 19. Clar, és que jo o sigui, el First me'l vaig treure per la carrera, que al final em van donar l'Advance, però i perquè, mira, sèries i movides i preparar-me un examen que depenia de... que no era el propi de l'Advance, era l'IELTS, que és com més... depenent de la nota que treguis et donem una o una altra. Jo trobo que és com més... Està guai perquè fas només un examen. Sí, fas només un examen i també trobo que és com més pràctic. No és tan saber-te la gramàtica, no. Fes una redacció i depenent del nivell que tinguis d'aquesta redacció i de comprensió auditiva i speaking, et donarem un nivell. Que caducarà abans? Bueno, però et donarem un nivell. I tu fent els exàmens, que jo trobo que són més complicats perquè gramàtica, use of English, tot el rotllo, doncs... Te'ls preparaves? Sí, o sigui, de sempre que tu havies tingut com un nivell en anglès. Això és un altre, també. Després, francès, estius... Sí, bueno, francès ha sigut també, és una mica raro perquè, bueno, jo on anava de vacances hi havia molts francesos i belgues, però jo era un nen i com collons els hi parlo jo a aquesta gent, saps? Sí. Hi havia molts nens i sempre era com, jugàvem i tal, des de petits. I jo per parlar-los els hi parlava en català. I ho entenien, perquè català i... Bueno, s'assemblen prou i dubtaven, però bueno, el que no ens entenien pues, eren nens. Context. Un nen, saps? I a poc pues, també jo anava enganxant el que deia la gent de por ahí i tal, i pues, bueno, el vaig aprendre. O sigui, jo no me'n recordo d'haver pres francès, però em vaig aprendre. Sí, la teva mare en sap. Sí, ma mare en sap. Llavors, sí. I se'm va quedar, sí. I després a classe, pues, sí, jo sabia francès, però no, fes-me aquest dossier i això és algo molt curiós també, que és la forma que tenen a fer els exàmens d'idiomes als col·les d'aquí, perquè per exemple jo vaig anar a corregir un examen suspès de ma germana perquè va voler reclamar, i jo vaig anar a parlar amb la profe. La teva germana és més petita? Sí, és més petita, sí. I jo vaig anar a veure aquell examen perquè ma germana també sap anglès, o sigui, anava a una acadèmia d'anglès i va aprendre anglès, una mica més d'anglès de la mitja, no en sap molt, però bueno, en sap. I jo vaig anar a corregir aquell examen i hi havia respostes que estaven bé i estaven marcades com a malament, perquè la profe el que feia era que la gent s'aprengués, ara no sabria dir-te què era, en plan no sé, s'aprenguessin com les frases, el vocabulari, els verbs i les conjugacions i tal, s'ho aprenguessin de memòria. I clar, tu pots respondre a alguna que estigui bé, però per eliminació després no pots completar tot l'exercici amb el que et queda. I llavors el que havien de fer era buscar la forma de combinar-ho per poder completar tot l'exercici. Què passa? Que tu pots respondre fases que et serveixen per vàries, però després et quedes sense opcions per contestar-ho tot bé. I clar, llavors encara et resta més. I ma germana n'havia posat que estaven bé, però com que no era la que havia d'anar allà, estava tot malament. Clar. Sí, és una manera d'avaluar... I és una manera d'avaluar la memòria. Sí. I
i com molt també com molt quadriculada, és com el clàssic, els típics memes que surten que és com per crios, que surten memes de que un nen que allò de think out of the box, saps? Que fa una resposta que evidentment no era la que tu com a adult saps que no és la que demanava l'exercici, però que és vàlida des del punt de vista d'una persona que està responent allò. Però... Sí, bueno, sistema educatiu. Sí, i això és un altre, lo de l'anglès, ara que recapitulando una mica lo de la competencia del profesorado docente de la docencia d'aquí, jo no vaig entrar a la carrera, dels estudis, no vaig poder entrar a la carrera perquè tot i tenir l'advance a segon de batxillerat, jo vaig tenir un 5 de mitja total a anglès de nota de batxillerat. I per les dècimes que m'hagués donat tenir un 9, no un 10, un 9, podria haver entrat a la carrera. Sí, o sigui... Era surrealista i jo anava a la profe i li vale, m'heu de fer les redaccions. Vale, feia una redacció, em tornava a la redacció sense cap correcció, òbviament, perquè no hi havia res dolent. O sigui, o sigui amb prepotència a saco, saps? Però o sigui, no hi havia res dolent. I li dic, bueno, i això què conyo ens li passa, saps? Per què m'has posat un 6? I em deia, és que és el nivell general. El que havia marcat a la full era com si seleccionés tot el paràgraf, saps, en general. O sigui, el vocabulari era perfecte. Jo anava a la meva profe d'anglès nativa, sí, li deia... D'acadèmia? Sí. Això què li passa? Què li passa? Una redacció normal i corrent. Jo li feia redaccions a ella, saps? I estava traient buits, no? O sigui, a l'acadèmia amb gent nativa i que m'exigien un cert nivell, m'exigien normes de formalitat, normes d'expressió directament. A partir de l'advance l'advance de fet és molt controlat l'expressió de com dius les coses, com t'enrotlles, et repeteixes, no et repeteixes, com organitzes les idees, saps? I clar, jo estava ja barallant-me amb això, a mi la gramàtica, l'ortografia, això me la sudava. I em deia, no, és que és el nivell general. Puta madre. Ja. Sí, perquè llavors en aquest caldo de cultiu en què estaves, de movides, quina... O sigui, tu quina perspectiva de futur tenies? Quin era el plan? Pues jo plan no en tenia gaire. Que no tampoc estic donant per suposat que la gent tingui plan quan està allà, però més o menys... Era interessant, a mi m'agradaven. Jo sabia el que m'agradava, però era molt difícil saber què volia fer, perquè jo sabia que el que estava fent a l'escola hi havia coses que no eren... O sigui, que no és el mundo real, per així dir-ho, saps? En plan, a mi m'estan putejant a física, però jo què sé si m'agradarà la física, saps? Jo a mi l'ortografia pues, no se m'acaba de, però m'agrada escriure, saps? I llavors és com... I teníem una profe de castellà que em deia, pues podries escriure alguna cosa, tal, no sé què, i jo, pues mira, potser podria escriure alguna cosa. Jo què sé, saps? Són moltes coses, molts dubtes que tens. I llavors el meu raonament va ser, pues voy a hacer algo que sea útil. O sigui, voy a hacer algo que me sirva. I aquest va ser el principi general de què fer. O sigui, voy a hacer algo que me sirva. No vaig a fer un batxillerat científic per després anar-me'n a la carrera de... No, vaig a fer algo que em serveixi. I vaig fer el batxillerat tecnològic, que jo crec que va ser la millor elecció de mi vida. Bueno, no, però va ser una elecció bona, perquè de tots els batxillerats pues, va estar guai i vaig tenir la sort que al tecnològic vaig topar amb profes específics del tecnològic que estaven molt bé, perquè si no probablement no m'hagués tret el batxillerat. I són profes que amb les seves assignatures, que potser no eren les d'allò, no m'ensenya un muntó, sobretot de dibuix tècnic. El meu profe de dibuix tècnic va ser... Que gran hombre. Franqui. Sí, que et motivava, no? O sigui, el que volia era aprendre. Jo no estava pensant en què era en el futur. O sigui, havia fet tests vocacionales i havia sortit en plan 50-50-50-50, saps? És com...
havia pensat moltes coses. Vaig estar mirant de fer física per fer balística, perquè em molava el tema de les armes i tot el rotllo, saps? I vaig dir, hòstia, com molaria esto? No sé, tirar petardos por ahí, saps? No sé, vaig estar mirant moltes coses. M'agradaria dir que va ser una fase perquè tenies 16 anys, però segueixes. No, a veure. Sí, i em van dir, bueno, per fer balística has de fer física. I va ser com, pues vaya. Pues vamos bien, perquè en aquella època tenia molts problemes amb la física per culpa d'un profe incompetent de merda. I llavors, bueno, siguiendo un poco cronológicamente, a segon de batxillerat va vindre un profe nou de física que el tio era un puretis, però era molt bon tio. Puretis? Sí, i en plan... era en plan del rigui, de... Sí, vale. Sí. I per sort, aquest tio anàvem a fer classe, mitja classe ja havia repetit, primer de batxillerat, i jo em vaig salvar de milagro perquè el profe era com en plan tio, saps? Clar, llavors éreu pocs a segon. Érem pocs, bueno, érem uns quants a segon perquè també havien repetit a l'altre. Clar. Però sí, érem... Bueno, va vindre un profe nou i vam estar allà, va fer i tal, i va veure que jo tenia algunes lagunes en algunes partes, perquè realment el profe que havíem tingut abans donava classe a 4 persones de la classe, eren movides molt rares, saps? Però hi havia alguna cosa que sí que em costava i milagrosament el tio em va dir, escolta'm, què t'ha passat aquí? El tio va agafar i va seure amb mi per primera vez en anys, o sigui, des de primer de l'ESO realment, que va seure un profe i em va dir, ei, què tal, saps? Va seure amb mi i em va dir, què et passa? I vaig dir, doncs mira, jo crec que fallo aquí i aquí. Em va dir, mira, fes-me això, intenta fer-ho tu sense mirar el llibre. Li vaig fer i em va dir, vale, doncs mira't això, això i això. Em va donar uns exercicis que vaig de fer jo a casa, tal, en plan extra, amb el que estàvem fent de matèria, i a poc a poc, el primer trimestre em va aprovar amb un 5, no, de fet el primer trimestre el vaig suspendre, i el segon vaig treure un 6, i el tercer vaig treure un 8. Saps? I és com... Sí. Què dius? Hòstia puta, saps? Sí, com canvia i... Quan hi ha aquesta progressió de notes és que estàs aprenent de veritat. Clar, i és com... I el primer el vaig suspendre i el vaig recuperar amb gust, saps? Vaig dir, hòstia, mira, m'he suspès per què? Per això. Vale, doncs vaig estudiar-me això. Pum, em vaig aprendre. Després, per exemple, vaig anar a la recuperació de les matemàtiques de primer de batxillerat, que batxillerat va ser una massacre. I vaig anar a la recuperació de les matemàtiques de primer... No, sí, perdó. Vaig anar a la recuperació de matemàtiques de segon, i el profe, perquè no poguéssim anar a la selectivitat del juny, perquè no els hi baixéssim la mitja... Sí, perquè hi ha com un... No sé com funciona, ni ho sé, ni m'importa. Jo sé el que va fer. Sí, no, però crec que sí, que els fer... professors com que tenen de la seva assignatura, si va X persones... Sí, jo sé el que va fer i allò no era... O sigui, no era just, no estava fet, no era una recuperació. O sigui, jo vaig ser l'única persona, de fet, que vaig anar a la recuperació de matemàtiques de segon de batxillerat i va entrar tothom, va mirar aquell examen, va fer uf, i va marxar. Però no perquè diguessin, hòstia, això és molt xungo, no m'ho he estudiat. No, perquè van veure, i això és una que he parlat després amb ells, que aquell profe no volia que ningú recuperés. I és que era molt obvi, o sigui, aquell profe el que feia normalment et posava unes quantes preguntes a l'examen i l'última era una pregunta que no et donava dades i després resolvies el problema. Et donava un problema i tu havies de pensar la forma de solucionar-ho i normalment era algo molt difícil, era per la penya, era un problema que només valia un punt a passar de ser molt complicat per la penya que volia el 10. Sí. Saps? Que em sembla genial, en plan, vols un 10? Doncs corre-t'ho amb aquest últim problema per tenir el 10, saps? Xapó. Però vas a un examen de recuperació i tots els problemes eren aquests i tu tenies una hora per fer-ho. Clar. I allò que ho veus, o sigui, ho veus ja i dius no, perquè tots els problemes aquests tenien trampa, tots aquests problemes tenien algo que deies no.
Sí. I eren 5 problemes, eren 5 o 6 problemes d'aquests. Llavors dius, això ja m'ho ha posat aquí, per què no? Per què no? I, clar, quan tot sona com una excusa, saps? En plan, fot uns problemes que no et sabies i no has pogut recuperar, però és que jo, o sigui, és algo que li he donat moltes voltes a la vida i o sigui, no, és que no hi ha per on pillar-ho, tio. No hi ha, no, estava fet perquè, mira, perquè aquell tio, tot i ser un profe que se suposa que ha de fer un examen de recuperació perquè la gent recuperi i puguin anar a selectivitat, que és el director del col·le, va dir, no, la gent que ha suspès l'assignatura no vull que vagi a selectivitat. Que el primer examen de recuperació, després el segon examen de recuperació, que ja se suposava que era per anar a la sèrie de setembre, pues, molt més fàcil. Molt més fàcil que vaig trigar mitja hora en fer-lo. Total. Te'n vas a la CL al setembre. Me'n vaig anar a la sèrie al setembre i... Que és la carronya acadèmica que queda, no? Una mica. Carronya, en plan, no queda res. Queda privat i enginyeria, i ja està. Sí, i les 4 carreres que són uns 5 per entrar, no? I enginyeria, no? Sí. Enginyeries aquestes por ahí, sí. Sí, alguna cosa que no té gaire... Sí. I vam anar a la CL i la CL em va anar molt bé, la veritat. Que normalment a la CL treus menys nota que a batxillerat. Sí. Jo vaig duplicar. Duplicar en plan... Sí, tenia un 7. De mitja a la CL tenia a la CL al final, sense les ponderacions aquestes, tenia un 7 amb 2, em sembla, o alguna cosa així. Què passa? Que de mitja de batxillerat tenia un 5 i alguna. Clar. Sí. I el graciós és que després fent la mitja i tot, vaig estar mirant les carreres, que ja no podia entrar perquè era el setembre, igualment, però la nota de tall de la carrera a la que volia entrar jo, al juny... Què era? Era Estudis de l'Àsia Oriental, per lo del xinès i tal. Sí? Espera, fem incís aquí. Però acabo. En tu abanico d'idiomes. La carrera aquesta, per entrar necessitaves un 7 amb alguna, i vaig estar comptant i me quedava a les puertes en plan por décimas, i vaig dir, hòstia, easy, i vaig mirar l'easy, si a anglès m'haguessin posat un 9 a batxillerat i hi hagués entrat. Al setembre o...? No, al juny. Al juny. No. Sí. Però bueno, camins de la vida. Camins de la vida. Llavors, xinès. En quin moment vas començar a fer xinès? Sí. Què? Pel manga. No, aviam, vas en plan... Vas en plan, hòstia, el manga està en japonès. Joder, està guai els idiomes aquests i tal. Hòstia, aprendre japonès, què tal? Bueno, hi ha una noia que ensenya japonès aquí al poble, però no és de japonesa ni res. I bueno, he trobat una que ensenya xinès i és xinesa. I aquí també al costat, prop. A poble, era? No. Vale. Al costat. I vaig dir... Bueno, pues tampoc serà tan diferent, no? Saps? Era més curiositat que una altra cosa, perquè al final mangas en japonès tampoc és que miré, saps? En plan, no és. I vaig dir, hòstia, pues que guai un idioma d'aquests raros amb dibujitos. I bueno, vaig anar a estudiar xinès. Y 10 anys vaig estudiar xinès. Se me fue de las manos y... Sí. Clar, és que a mi això m'arribava. En plan, en Bernat està estudiant xinès. I jo, what? Sí, bueno, ahí està. Però està bo, o sigui, mola molt aprendre. O sigui, i realment, quan aprens un idioma, aprens la forma de pensar de les persones d'aquell idioma. I és molt diferent, o sigui, un xino... Bueno, ya que estamos en el día de la hispanidad, vamos a empezar aquí un poco con los racismos y esas cosas, ¿no? És el moment. Sí. Un xino, sota el meu punt de vista, i claro que la vida del senyor hay de todo color, ¿per què sempre hi ha un xino que ho fa tot millor que tu? Per què hi ha un xino que toca millor el piano, un xino que... saps? Perquè tenen molta memòria. Perquè tot el seu puto alfabet són dibuixos, tio. O sigui, jo he estat 10 anys aprenent xinès i es pot fer perquè jo tampoc no era
cabeza quadrada, en plan, jo feia les meves classes i volia aprendre sobretot a parlar i la gramàtica, el vocabulari i tal, però a l'escriure és una que necessites un munt de pràctica, que es pot fer, però necessites un munt de pràctica i és super tedioso. I al final vaig dir, escolta, saps què? O sigui, de los 1000 caràcteres que m'he d'aprendre, o sigui, és que no m'aprenderé 1000 dibujos, o sigui, no ho faré. I sí que sé llegir una mica, però llegir en plan, toma lete esto, tu que sabes xino. Potser et puc dir de què va, però poc més, saps? En plan, no... Em dones un diari i algú te descifraré algo, però trigaré un rato. A no ser que em donis una app, amb una app et faig el que vulguis, saps? Però clar. El tema són els dibuixos, reconèixer els dibuixos és molt complicat. Llavors, una persona, un xino, o sigui, des de petits els estan entrenant a aprendre els putos dibuixos. Llavors tenen que tenir una memòria que t'hi cagues. I és algo, o sigui, és com cultural, saps? Si tu des de petit estàs entrenant la memòria aprenent a dibuixets, doncs jo crec que al final tens més facilitat per fer-ho. I tot l'idioma en general és un idioma molt senzill, o sigui, el xino és molt fàcil. És 1000 vegades més fàcil que el castellà, que l'anglès, que qualsevol cosa. Sí. És molt senzill. O sigui, tu agafes una paraula i agafes paraules i les ordenes. I de segon com les ordenis, dius una cosa o dius una altra. Però és l'únic que influeix a l'ordre. Després sí que tens, bueno, o sigui, en comparació amb qualsevol altre idioma no tens res. O sigui, són una paraula que la poses aquí per dir que és plural. Però és que és això, és una paraula. O sigui, és com dir tu plural, vosotros. O sigui, ells no tenen vosotros, diuen tu plural, el plural, saps? I és tot molt, és molt quadrat, és anar posant paraules aquí i allà i ja està. Després tens els idiomes aglutinants i les movides aquestes que conjuguen, en plan, els verbs en castellà, que són una palla que es va fer algú i va dir, pues mira, un idioma, saps? I hòstia, estàs loco o què? Sí. Sí, només s'ha de veure els guiris aprenent castellà. Està. Sí. Que pobrets, eh? No sé si estic pas dient tontos, però clar, comparat amb... Suerte, chico. Du, dit, don. Yo hago, tú haces. Hubiese hecho. Claro. Dígale a un guiri, hubiese hecho. Hòstia. Que hicieran. Sí. Llavors, amb no sé quants anys de xinès a les esquenes, no? Dius, volies entrar... Ja portava, en aquell llavors portava 4 o 5 anys de xino i vaig dir... Estudis de l'Àsia? Estudis de l'Àsia Oriental, perquè m'agrada... tornant aquí una mica, m'agradava molt... Però havies dit, o sigui, ara havies dit que volies fer alguna cosa útil i per nom... No, vaig anar a diverses... També m'ha agradat molt l'art. O sigui, jo el que volia... Una cosa és el que vulgui fer, una altra cosa és el que volia estudiar. Vale. Jo volia estudiar per aprendre. I després fer alguna cosa pues, que me llenase i per guanyar-me la vida. Saps? No ho tenia clar, perquè no ho tenia clar. També m'ha agradat molt l'art. Sempre m'ha agradat la música, dibuixar i pues, l'art en general, les pel·lis, el cinema. Però sempre he tingut la impressió aquesta de, bueno, això no se paga, saps? O si se paga és complicat. O sigui, guanyar-te la vida com a músic i ja llegarem ahí, no? Però és complicat. Llavors vaig dir, joder, vaig a fer alguna cosa així que, amb el que sé, com ho puc fer servir per guanyar-me la vida i fer uns quants diners i fer alguna cosa rellevante i després pues, dedicar-me jo a mi arte, a lo que m'agrada, simplement, saps? I estudis de l'Àsia molava perquè feies economia, feies cultura, feies com... Vale. Podies fer molt... Bàsicament era estudiar com funcionava la societat i l'economia i la cultura d'Àsia, bàsicament. Podies especialitzar-te en Xina, Japó, Corea, movides. I vaig dir, pues venga, vamos allá. Però bueno, al final no vaig entrar i ja tomen pel saco. Llavors, quan no vaig entrar, pues jo estava ahí en plan... Bueno, i ara què, saps? Em vaig a una enginyeria, però... Enginyeria ara... Amb el que m'han donat pel cul a batxillerat, en plan, amb la física i les mates, tot i tenir em vaig acabar amb un regust bo d'aquest profe nou que va vindre de física. Però vaig dir... O sigui, estava molt fart. Tens una idea ja formada... Dibuix tècnic em va anar molt bé, em va agradar molt, sempre m'ha agradat, i el profe que teníem també i tal.
vaig gestionar enginyeria, però estava molt ratllat amb la física, amb el que m'havia passat amb la física, amb les mates, com per anar cap allà. I vaig, clar, i carrera, per fer una carrera d'aquestes segundones, per després haver de perdre un any per canviar-me de carrera i tal, doncs vaig estar mirant molt, i els cicles, el grau superior. I vaig anar a un grau superior de comerç internacional, que és com... Vale. I de grau superior, pues, es feia economia, en plan, economia en general. Feies màrqueting, feies administració, feies comptabilitat, logística, tot en general. Bàsicament, convertir en un entrepreneur, saps? Jo, un entrepreneur. Se'm fa com una mica estrany aquesta mescla d'idees en un cicle. O sigui, que tu comences una empresa, t'ensenyaven a fer el teu negoci. Tu agafaves... O sigui, tu què necessites per fer un negoci? Necessites saber com funciona, com registrar una empresa, els impostos que has de pagar, les condicions, una SL, un autònom, el que sigui. Sí. Fer uns estudis de mercat. Els estudis de mercat, moure producte. Sí. En plan, compro métodos de pago, pagas con cheque, pagas con transferencia, pagas con PayPal, pagas en Bitcoin, jo què sé, saps? De tot. Els impostos que hi ha, les facilitats que pots trobar aquí i allà, com interfereix l'Estat amb el comerç, una mica, la Cambra de Comerç. Tenim un profe que era un director de la Cambra de... Bueno, director no era... Te lo diré cantando... Un tio rellevant de la Cambra de Comerç, no sé. I en plan, totes aquestes coses, com fer màrqueting, com fer SEO, en plan, t'ensenyaven fins i tot a fer servir un puto Excel, saps? Que cuidao. Sí. I així. No és com ADE, una mica? O sóc jo que tinc cacao en totes aquestes... Era ADE, però ADE... Bueno, no sé, no tinc clar com el que es fa exactament ADE, però crec que ADE és més en plan, creo una empresa aquí i ja m'apanyaré. Això era molt més d'internacional, perquè sí, feies ADE, però també feies molta logística i molt, en plan, arancels... Sí, com més... Fletes d'agafar contenidors, moure barcos... Vale. Com més in situ, no? Sí, internacional. O sigui, com una espècie d'ADE internacional, per dir-ho així. Vale. I bueno, vaig fer... I tinc que dir que, tot i que jo veia que allò no era lo mío, saps? En plan... És com que no... Jo veia, no que no m'agrada, sinó que no me pega, saps? Jo estic aquí i m'està agradant el que estic fent, però esto no me pega. Però m'agradava perquè aprenia, saps? Y aprendes cómo el mundo está podrido, cómo puedes traer un contenedor de patatas o mezclar ladrillo con azafrán y mogodas aquestes que dius... Sí, bueno, com un xoc de realitat, una mica. No, aviam. O sigui, que veus com funciona el món. En aquest sentit, sí. Sí, en plan, cómo se mueven las cosas y por qué veus tú lo que veus a las marcas, a la tele, por qué diuen, ¿por qué el gilipollas por qué Elon Musk ahora dice que compra bitcoins y luego no compra bitcoins? Pues el pavo s'ha forrat, bueno, això ho sap tothom, en plan, però coses d'aquestes, saps? Tejemanejes d'aquests que... Hi ha uns russos. Hi ha uns russos. Que li hackegen l'ordinador amb nano. Que hackegen l'ordinador. I intenten, no sé, és que encara no he entès del tot què han intentat fer amb el meu correu, però bueno, en principi tot bé. Encara tinc bitcoins. En fi, i sí, bueno, i totes aquestes coses que, les males praxis que en el mundo también, pues te cuscas, serveix perquè te cuscas bastant de lo que hi ha, però bueno, també hi ha coses bones al final. I sí. Bueno, y siguiendo cronológicamente, vaig acabar el curs aquest i vaig fer unes pràctiques a una empresa i allà vaig veure lo maravilloso que es el mundo laboral especialmente en ese sector, perquè
Bueno, després vaig acabar corrent de moltes coses, però... Perquè un cop acabes aquest cicle, o sigui, la teva... O sigui, la teva desembocadura principal és treballar en una empresa com a què? Com a compres, com a ventes, com a màrqueting... Principalment com a compres. O sigui, comercial. No, com a compres. O sigui, comercial és el que ven, suposo. Vale, sí. Compres és... Jo estava en una empresa d'envasos, en plan, bidons, botes de xampú, caixetes de plàstic, sí. plàstic, bàsicament. Vale. Aire con plàstic con aire. Bueno, sí. I compraven a Xina, clar, perquè... Sí. I clar, jo parlava xino i van dir, jo tinc proveïdors xinos i tu podries parlar amb ells i buscar-me proveïdors més baratos. I jo, pues sí, suposo que sí. I vaig anar a treballar amb ells. Vaig estar corrent 2 mesos a 40 hores, que és el que duraven les pràctiques. Els vaig estar portant, bueno, al principi i tal, vaig aprendre una mica com funcionava la companyia, em van donar un carpesano gegant, i em van dir... Ves fent. Aprende, niño. I jo, bueno, vinga. Vaig arremangar i sí, a poc vaig anar parlant, van haver els seus fallos, les coses com són, el primer mes. I després ja va començar a rodar i tal. I jo vaig estar buscant proveïdors i la veritat és que li vaig trobar un munt de proveïdors nous, però els preus l'igualava però no els millorava. I vaig intentar parlar amb ells, però no hi havia... No baixaven de lo que havia. En plan, esta gente o han tocado fondo ya o és lo que hay. Vale. I bueno, pues al final pues, més o menys li portava els contenidors. Li portava, pues, no sé, 3 contenidors al mes, així, més o menys. No gaire, però bueno, ho has d'organitzar, hi havia diversos productes, diverses fàbriques, movides. I vam anar-hi 2, vam anar-hi jo i un company meu de classe, un col·lega, fa temps que no veig, i ahir el van fer fora de la peor manera imaginable, perquè ell va... A mi em van fotre compres i ell van fotre ventes. Vale. I era atenció al client, no? Customer service. I la gent comprava, trucava, perdó. En xinès, també? No, vale. perquè venien aquí, català. Clar. O sigui, vale, compren allà, compren a Xina aquí. O ho porten aquí i sí. porten un contenidor d'envases i els venen. O un avió o el que sigui. I ell estava a ventes i la penya el trucava i li deia, ¿qué esto? ¿Qué tal? I clar, què van fer amb ell? Li van fer el mateix que a mi. Li van dir, toma, siéntate aquí, coge este teléfono y responde las llamadas. Y yo sé, ¿y tú qué vendes? O sea, ¿cómo funciona esta empresa? Claro. Bueno, tú, tal. Y bueno, clar, una cosa és la compra, és que tu portes la batuta la portes tu, perquè tu eres el cliente de la gente, ¿sabes? Sí. Tu vas i a tus pies, señor, ¿cuánto me vas a pagar? ¿Sabes? Sí, clar. Ell era al revés. Sí, els interessats són ells. Són ells, per vendre. I ell era al revés. Ell era el que pillava. Va pillar. I va pillar molt fort, perquè la penya trucava, ¿cuánto vale esto? ¿Cuánto no sé què? Clar, la penya trucava per demanar preus i hi havia una norma que ell no podia dir preus pel telèfon, total. Que va ser un despropòsit. I van agafar, i a la setmana, sembla que va ser una setmana, 2 setmanes com a molt, li van dir, vale, saps què? Foto't al magatzem. Venga, a cargar cajas, niño. I així? I el van fotre a cargar caixes. I ell va ser en plan, tio, bueno, jo he fet comerç internacional, saps? Estic fent aquí un contracte de pràctiques per practicar, saps? No em podeu fotre aquí al magatzem. I li va dir a la tutora, i la tutora li va dir no, això no pot ser, tu t'han d'ensenyar, o sigui, tu estàs fent un contracte de pràctiques, tu has d'estar amb algú que et digui, no, això no ho facis així, fes-ho això, i tu t'has de poder equivocar. En medio de lo posible, ¿sabes? Dentro del sentido común. Sí, no carregues l'empresa des de dins. Sí, però que era un tio molt correcte, i és un tio carismàtic. El Pau era botones al Majestic de Barcelona. O sigui, que no és un tio que tingui mala presència o que sigui un... Saps? És un tio, pues, majo i tal, que s'equivocarà, però tenia moltes ganes a sobre, saps? I total, li va dir a la tutora, i la tutora va trucar i va dir, no, l'heu de posar a fer tal. Vale. I la jefa li va dir un dia que anés a parlar amb ella i ell va entrar i va posar a gravar el mòbil quan va entrar i jo vaig escoltar perquè em va passar l'àudio com la jefa li va dir, escolta'm, tu tens 2 opcions, o baixes al magatzem i calles la boca,
fins que s'acabi les pràctiques. I jo agafo i quan acabis te les firmo, o tu et queixes a la tutora i jo li dic a la tutora que ets un incompetent, que l'únic que intenten fer és fotre amb l'empresa i tu te'n vas d'aquí sense les pràctiques, sense signar. I les pròximes pràctiques que hagis de fer te les has de buscar tu, perquè això és una cosa que fan els cicles, que és la primera empresa de pràctiques te la donava a l'escola, Sí. i la segona, si les has de deixar perquè sigui o algú, tu has de buscar tu. T'has de buscar tu l'empresa per fer les pràctiques, que és una putada perquè és complicat. És complicat. I li va dir això, li va dir... I tal qual, o sigui, tal qual t'ho he dit jo, i estava en l'àudio gravat, o baixes al magatzem i calladet fins que acabis les pràctiques i jo te les signo, o li dic a la profe que ets un incompetent que m'està intentant fotre l'empresa i te'n vas sense pràctiques. Això, clar, aquí ja portaven, pues, pel mes, Ivan, saps? I bueno, la tutora em va trucar a mi, de fet, em va dir, escolta, tu com estàs? Perquè m'han trucat de que el teu company és un incompetent, que no sé què, i li vaig dir, profe, digue-li al meu company que et passi l'àudio del que li han dit, perquè ell no li volia enviar per problema, per si podia crear un problema, saps? Sí. I sí, per lo que li vaig dir jo a la tutora, la tutora li va dir que li enviés l'àudio i després em va trucar a mi i em va dir, ves con cuidado, tu calladet i quan acabis les pràctiques, fora, perquè aquesta gent va molt forta. Sí. I sí. I bueno, van passar moltes coses. Vaig pujar a l'empresa Amazon, perquè ells estaven pagant la mensualitat d'Amazon com a tenda, que és un pastizal, per poder vendre a Amazon, i ho tenien abandonat. I el segon mes jo vaig dir, pues venga, vamos allá, saps? I a part del que estava fent, que ja ho portava, bueno, controlat, en plan, vale, pues què viene esto? Bueno, pues et busco uns proveïdors, pues no sé què, els proveïdors estava una mica estancat perquè no trobava gran cosa. I vaig dir, bueno, pues em poso amb lo d'Amazon. I em vaig posar a Amazon i els vaig penjar l'empresa Amazon i vam començar a facturar pasta, en plan, pasta. Sí. Però pasta, que les 200 al dia no baixaven. Que, bueno, que dius 200 al dia per una empresa grandota, pues tampoc és tanto, però només començar, o sigui, en plan, a la setmana, saps? I dic, coño, pues mira, guai. O sigui, molava perquè jo veia... Si és una medalla que et penja. Sí, és com, tio, t'he pujat l'empresa d'Amazon, que tu estaves pagant 80 euros al mes, saps? I ara ja estàs... O sigui, ja no estàs perdent diners, això de seguro, saps? I, hòstia, jo no tenia puta idea de SEO i mogudes aquestes i em vaig posicionar, tal. Va, en plan, medalla, saps? Guai. Pues quan estava a punt d'acabar, els 2 o 3 dies, em van dir... bueno, vols quedar-te? Vale. Em van donar el contracte i era un contracte de 4,20 euros l'hora. Wow. 3 hores al dia. Que gastava més en gasolina per anar a l'empresa. Sí. Un cacaulat. Un cacaulat. Me pagaven un bocata al dia. Joder. I els hi vaig dir, a sobre un conveni que no era el meu, perquè no era el meu conveni. O sigui, un conveni de tècnico superior de comercio internacional. No. Sí. No era el meu conveni i tal, i els hi vaig dir, no, un contracte d'obra i servei, que si volen demà em xuten. I els vaig dir, no, jo aquest contracte no porto 2 mesos aquí treballant, o sigui, no... Us porto lo d'Amazon, porto els containers, saps? Home, sí. Molt indigne. Pues no. I l'últim dia em van dir, vale, pues mira, agafes un carpassà i li fas un tutorial per explicar com va tot lo d'Amazon. I that happened. I jo estava com flipant. O sigui, I el vas fer? El vas fer? Vaig fer una altra cosa que no t'explicaré a l'entrevista. No, sabent que no ho vas fer, i jo m'he quedat... No, li vaig donar unes llargues que t'hi cagues, en plan, fins l'últim dia. I no, venga, va, sí, ensenya'm com va. Sí, mira, és això, número d'usuari i contrasenya. Aquí lo tienes, que és el que sabien ells, ja, perquè m'ho van donar. Però i això com ho fas? Pues no sé, per aquí. Jo em feia el tonto, saps? En plan, no sé, és que jo tampoc sé fer-ho tan bé, jo ho he fet, però no et sabria dir, tu mira, remena per aquí, remena per aquí.
y remena por aquí, que no era ni por aquí, ¿sabes? En plan, remena, ¿sabes? A mí que me cuentas lo que me faltaba, ¿sabes? Que ara t'hagi de fer un carpesano. Y sí, el carpesano era nombre de usuario y contraseña. Y pantallazos random de, pues mira, esta página, un pantallazo. Y ponchava y no escrivia res. Home, I... què menys? No, i vaig acabar les pràctiques i el primer mes em van pagar 250 euros i el segon, com no em vaig quedar, no em van pagar res. I vaig estar treballant 2 mesos a 40 hores per 250 euros. Santa mare. Sí. Ya sí, Y vaig dir, pues bueno, pues está bien, ¿no? La vida esta, el mundo laboral, sòlid, mola, guai. Sí, és el millor moment. Ara. ¿Y sabes lo que vaig dir después? Vaig dir, ¿sabes qué? Pues voy a redimirme. Voy a hacerme agente inmobiliario. És veritat, no recordava que... Sí, no recordava. Em sé la història, però no, hi ha curves que ja no les veig venir. El que estic escoltant això dirà, tio, tu eres gilipollas. I sí, no. És una cosa que nadie. I bueno, sí, tècnicament soc agent immobiliari acreditat. Ara mateix. Com ho vas fer, això? Vaig fer un curs que va costar 400 euros, em sembla, o així. I vaig llegir uns llibres de la normativa immobiliària, de leyes, que no he llegit mai semejante coñazo, sí, els tinc allà, si vols després te'ls ensenyo, com el artículo, no sé què, no sé quantos, però bueno, algo sí que se'm va quedar. Y se'm va quedar lo just per saber por dónde me muevo, ¿sabes? En plan, ¿qué has de fer per comprar una casa? Esto y esto y poco más. Vale. Phil Dunphy, volia ser. Ojalá, tío, al menos él es feliz vendiendo casas. Sí, la veritat és que sí. Y bueno, intentant amb un client del meu pare. Entre todo esto hay muchos despropósitos de por medio que podía estar tota la vida aquí explicant, però... Sí, o sigui, de curros... D'anar a una empresa de treball i que un tio me fumi un puro a la cara i em digui, tú vas a estar comiendo mierda, tal cual, literal, vas a estar comiendo mierda. És veritat. Pero bueno, si tú sigues aquí y tal, pues, y una oficina gris, ¿sabes? Y di, mira, ¿sabes qué? Estoy esperando a que me contesten otra cosa y ya le diré algo, ¿sabes? Y de que después agafi aquest tio, que era client del meu pare, y le digo, tu hijo no quiere trabajar. Y es como, mira, ¿sabes qué? ¿Sabes? No, o sea, así no. Lo siento mucho, prefiero vivir debajo de un puente que estar comiendo mierda, como acaba de decirme usted, señor, ¿sabes? Ir a entregarle el currículum y que agafi un currículum, en plan, ¿sabes? Que te has currado, ¿no? Es tu vida, y que agafi el tiri així y digui, esto a mí no me interesa. Ah, y tú, pues mire. Què més vol que li digui? Sí. Hòstia. Sí, és veritat. Hi va haver com algunes hòsties entremig d'abans de fer-te agente immobiliari. Agente immobiliari que no he arribat a vendre mai res. Vaig estar treballant en una immobiliària, en plan, sí, per veure una mica com es movia tot, però és que tampoc és que hi hagi moviment de cases, en plan... Tinc un col·lega que va fer el curs amb mi i va trigar... Bueno, al final, el graciós és que ell no el va acabar el curs. ell no el va acabar i va entrar a una immobiliària i sense acabar el curs ni res, en plan de captar i tal, i el van explotar fuerte, però sí que va arribar a portar-se la comissió de gent immobiliària d'una compraventa que va formalitzar una altra, però la va fer ell. Però va trigar en plan un any i pico tal per fer-la. Però bueno, jo no vaig arribar a vendre res. Vaig estar currant a una immobiliària 2 o 3 mesos i ja està. 3 o 4 de fet, però bueno, sí. Després vaig estar currant a un bar, vaig estar currant a Correus, on vaig acabar perdent diners perquè Correus, Espanya, dia de la hispanidad. Vaig estar corrent a Correus i vaig perdre diners, és veritat. Per què? Perquè repartia per la zona d'aquí, de ma casa, i, bueno, la zona de ma casa són una muntanya, amb moltes cases. Sí, és una urbanització. I són pendientes de 45 grados fàcil. Sí. I no em deixaven anar en moto. Llavors és, coge el coche, arranca, muévete 10 metros, freno de mano, bájate,
pon las cartas, súbete al coche, quita el freno de mano, quema el embrague, sube 10 metros, freno de mano, baja, pon las cartas, vuelve a subir al coche, quema el embrague. Que vols fer de baixada? Baja, quema el freno, freno de mano, baja, pon les cartes, sube, i bueno, vaig haver de canviar les pastilles de frens al cotxe després d'un mes treballant, mes i mig treballant, i les pastilles de frenos em van costar, pues em sembla que eren 250 euros, i la gasolina de tots els dies treballats perquè havia d'anar movent-me, i pues, bueno, perdre diners no vaig perdre, però per un mes treballat pues 250 euros em vaig endur com a molt, no más. Sí. Ai. Sí. I, en quina edat ens estem situant, ja? Això ja són els 20, 19, 20, sí. Sí. Per ahí. 20, o 20, 21. No? 19, 20, els 20, sí. Bé. Sí, 20, 21 potser. No sé, por ahí. Són 2 anys de cicle i ara ja fas els 20, no? Sí. Pues, 21, sí. Por ahí. I sí. Correus. Sí, llavors em vaig ratllar un huevo ja perquè ja estava muy rayado con la vida, en general. Sí. De fer voltes. ¿Yo qué hago, sabes? En plan, yo me voy a dedicar a un trabajo sencillo para ganar un dinero justito así bien, con algo que pues producir algo y ganarme un dinerito, y ya con ese dinerito pues hacer mi vida sencilla. O sea que no tengo esto de grandeza, así que sí, vaig fer un curs d'entrepreneurs, però no volia ser Jeffrey Bezos, ¿sabes? Volia ser una empresa guai, un negocio de, yo que sé, de ropa, pues de ropa, pues sí. Lo que sea, es que m'és igual. És curiós com això ara és... O sigui, crec que tothom de la nostra quinta ha anat com... Les seves aspiracions s'han anat reduint i ens mantenim aferrats a aquesta idea de... Bueno, una cosa senzilla, com funcioni... No, però jo no tinc... O sigui, però jo no he sigut mai... O sigui, jo no crec que hagi tingut mai aspiracions... O sigui, sí, tinc aspiracions de grandeza, però cap d'elles és en plan... laboral, ¿sabes? Sí que si soc milionari, pues mira, no nos vamos a quejar, ¿no? No. Ai, si demà em toca la primitiva. No, però en plan... No. Sí, no a nivell econòmic. Jo volia fer coses guais amb la meva vida, en plan... Tenir les meves coses guais, no sé, m'agraden els cotxes, m'agraden les motos, pues tenir el meu cotxe guai, però no un Ferrari, saps? Tenim un cotxe senzillet, però guai, que, hòstia, que l'hagi fet jo, no sé què. Pues ara, un cap de setmana me'n vaig a esquiar, saps? Sí. I clar, que necessites pasta per fer aquestes coses, no les pot fer tothom, però tampoc pido tanto, no? M'agrada jugar a Airsoft, pues mira, cada 2 mesos me'n vaig a una partideta d'Airsoft, a l'estiu me'n vaig, saps? Aquí, a l'hivern me'n vaig a esquiar, i ja està, tampoc fa falta comerse el mundo, saps? Però, o sigui, està còmode per poder fer coses bien, saps? No anar a poder... Sí. Alguna cosa que et permeti, paral·lelament, sentir-te ple, no? O sigui, sentir-te bé. Sí. En plan, que no sé, la pasión de mi vida, pues bueno, pero si me sirve, me sirve. I com deia Rubiano, el trabajo te honra, el trabajo... No, o sigui, és veritat, jo em sento realitzat quan treballo, o sigui, les coses com són. Te pule. Si fas, quan fas algo... Sales esplendoroso. Sí. A las 6, 7 de la mañana. 8 de la mañana. A trabajar. Ai. Sí. O sigui, però sí, les coses com són. I jo no... O sigui, a mi m'agrada treballar. Igual que m'agradava aprendre en su època, pues jo crec firmament que m'agrada treballar. Però m'agrada treballar d'una forma justa, saps? En plan, yo hago algo, me lo pagan, guai, ok. Sí, al final... Les coses, bien. La qüestió és aquesta, és sentir que jo faig la feina que fas... Faig algo productiu que serveix. Algo sigui... Encara que sigui el teu jefe. Sí, encara que no sigui intel·lectual, no sigui material i sigui intel·lectual, no? Vull dir que
investigació o escriure alguna cosa vull dir material, en plan que tu escrius un article que es penja i a algú li serveix, saps? En plan que estàs fent God's work, saps? Es como eres una hormiguita dentro del mundo, ¿no? Y tú tienes tu labor y tú la haces y a algú li fas bé i ja està, i tu a canvi d'això aconsegueixes pues, els beneficis de la societat i de saps? Però no funciona així, no és tan fàcil, sabe que no? No. Llavors, estabas tú perdido Yo sí, por ahí. caminando al borde del abismo y miré al abismo Y el abismo me miró a mí. Nah, sí, estava molt ratllat, la veritat. I sí, bueno, vaig tocar bastant fons, vaig estar al pozo bastant fort. I vaig dir, pues no sé, pues volveré a estudiar. Sí, es que no te queda nada. Es que no, Así... es que ¿qué voy a hacer? ¿sabes? O sigui, para malvivir aquí... Sí, hi havia empreses y movidas, pero ¿qué? Contrato de prácticas, vale, ¿se acaba el contrato de prácticas? Periodo de prueba. ¿Y qué? ¿He estado trabajando medio año de gratis? No, o sigui, també és un problema, potser, o sigui, bueno, no és que no és un problema, o sigui, que és algo que li falta a la gent, és que són principios, o sigui, tener tus principios, i clar, jo suposo que hi haurà gent que no tindrà elecció. Clar, però sempre, jo crec que sempre hi ha elecció, o sigui, tu pots dir no. O sigui, que t'has de quedar, no pots pagar el pis i te quedes en la... Bueno, o sigui... Sí, però què prefereixes? No poder pagar el pis o estar tu vida malviviendo, saps? O sigui... Per la majoria de gent, estar tu vida malviviendo, que no pagar el pis és fotut. Però sí, però el sistema abusa d'això. Jo no tinc nothing to lose, saps? A mi me la soda. Però el sistema abusa d'això. De que hi ha molta gent que no pot dir que no. Però llavors no canvia les coses. Ya, aquí está. Estabas en la mierda. Sí. I vas decidir tornar a estudiar. Vuelvo a estudiar. I vaig estar mirant per estudiar i algú que havia estat amb mi pues, sempre, durant tot aquest temps, era la música i l'àudio. Bueno, la música, el cinema i tal, i de lo que m'agradava, els videojocs, i de tot el que m'agradava tot això, pues era l'àudio, el so. I vaig dir, coño, pues, joder, en veritat, a mi pues sí. I vaig estar mirant per estudiar, i quan vaig estar mirant per estudiar me'n vaig adonar que realment és algo que té molta sortida. O sigui, tens moltes sortides diferents. Claro. I totes les sortides que tenia... Los micros, los USBs, ¿no? Que no muchas salidas. Estem prou alts aquí, jo crec que s'hi salta. És un acudit de Vincent Finch. Bueno, sí, és igual. No sé per què le Ojalá Vincent Finch critiqui aquesta entrevista. No, que és gallego i està en català. Bueno, sí. En fi, sí, i totes les sortides que tenia, en plan, totes m'agraden, perquè sempre m'ha agradat els festivals i la música, m'agrada la música, m'agrada les pel·lis, la postproducció, els videojocs, els efectes sonors especials, en Star Wars, no? Pues molava. I dic així, joder, pues todo lo que tiene esto me mola. I vaig voler estudiar, lo que pasa que era supercar. Sí. Y no llegaba porque con un sueldo de cartero que tiene que renovar su coche cada mes, pues no llegaba. I em vaig posar a treballar amb l'empresa del meu pare, que és jardiner, i vaig estar un any treballant i, bueno, per sort, com que visc amb els meus pares, pues tot el que vaig guanyar ho vaig estalviar. En plan, me gastava... Bueno, perquè no gasto, 50 euros al mes, com a molt, més la gasolina, poco más. I vaig estalviar, els meus pares em van donar una micona més per acabar d'arribar i començar el següent any lectiu. Sí. I
i vaig pujar a estudiar, vaig estudiar SAE, enginyeria d'àudio, enginyeria de producció d'àudio, abans es deia enginyeria, fas de tot. I el més curiós de tot és que la majoria de teoria del so no t'ho ensenyen com si fos física, però és física. I em va molar un huevo, en plan, bàsicament la teoria de les ondes, o sigui, física d'ondes. I freqüència, hercios, movides. I molt pràctic tot, i em va molar. Vaig estar els 2 anys que va durar 24/7. O sigui, mi vida era, me levantava, me iba a SAE, em passava el dia allà, estudiava, acabava d'estudiar, m'anava als estudis. I SAE és com una escola d'audiovisuals, però especialitzada en àudio. Té bastant prestigi a nivell internacional, en plan. I vaig fer de tot, en plan. I és privada? 100%? Sí, és privat, sí. I no és un curs, no tinc una carrera ni un grau superior, o sigui, tinc SAE. Però és un curs de 2 anys, no? Sí, és un curs de 2 anys diari, i el que et dic, jo estava 12 hores a SAE, 12, i algun dia estirava i 16, perquè a SAE el que té té uns estudis que t'hi cagues, i no patrocinen això. No em patrocinen. Víctor, si estàs ahí, hazme supervisor. Sí, no, i tenen els estudis i tal, i tu pots quedar a practicar, en plan. I sí, jo és el que feia. Jo feia 4 hores de classe, 6 depèn del dia, tal, i després sortia d'allà i dinava, em quedava a l'estudi, i de sol a sol. O sigui, jo a vegades entrava pel matí d'hora, i que era de nit encara, i sortia i jo no havia vist el sol en tot el dia. Sí. Però passava les hores volant, un estrès impressionante, però en plan un estrès que dices, joder, ¿sabes? Perquè estava estressat de lo que estava aprendiendo. Clar, i si fas projectes que són teus... Sí, bueno... O sigui, sí. Però que els portes tu. Feies coses meves, les portava jo, i a vegades feia coses que me decían, no, tienes que hacer esto, per classe, o el que sigui, però era com, vale, practico, perquè és que practiques i després estàs allà i sents un gos bordar i dius, ese perro está a unos... Uy, es pequeñito, 8.000 hercios. I és com, uf. I després, quan estàs allà i ho notes, no? Vaig a editar unes veus i dius, uix, que timbre més raro. I agafes i fos clic, clac. I de cop, és tot com perfecto a l'oïdo. I realment... Sí, jo he vist samples teus de ai, Dani, escolta això que vam fer tal, i està molt guai. Allò de la peli, l'escena que en plan... Era una escena bèl·lica. Això, era Predator. Sí, estava... Falten dobladores. Dobladores és difícil de trobar, però sí. Sí, no, i... Joder. I al final, meditando sobre el tema del so i tal, tot el que hi ha, tot el que ens envolta, és freqüència. O sigui, la diferència que hi ha entre els ulls i les oïdes és que amb els ulls detectes unes freqüències i amb les oïdes detectes unes altres. Que és la llum i el so, és freqüència d'onda. Llavors és com molt... O sigui, ja no t'omple només a un nivell professional, que dius, no, mira, és que he aprendido esto, ¿no? La ciència, ¿no? És com... Té una implicació que jo crec que no s'ha descobert encara, tot i el que s'ha descobert, bueno, no és que sea físico, ¿sabes? Però, en plan, que hi ha un nivell espiritual en todo esto de las ondas y en tots els sentits, ¿sabes? De les ondes d'oïda i les ondes de ver, l'espectro auditiu i l'espectro visual, no? Sí, com cosmològic, no? Sí, i l'harmonia. Me'n recordo, algo que em va marcar un huevo, que va ser quan vaig... Bueno, sempre m'ha agradat aquestes coses, no? Però quan més em vaig començar a preguntar tot això va ser quan un dia van portar uns altaveus que reprodueixen freqüències més greus i tal, que tu no les escoltes. Tu escoltes de 20 a 20.000 hercios, ¿vale? I van portar uns que reproduïen, em sembla que era a partir de
10, 12, por ahí. No t'ho sé dir, por ahí. I el profe ens va dir, mira, la freqüència de ressonància d'una calavera, de la vostra calavera, de tu cráneo, està entre això i això. I sí, es va posar i anava movent el fader de les freqüències i veies com diferents persones de la clase, dependiendo del tamaño de sus cabezas, se anaban fotent a las manos y era como, hola, hola, hola. Y bueno, llegó mi frecuencia, que era la más grave porque tengo un chabolón que te caga, i allò era com... Bueno, que no ho sents, o sigui, és que tu no sents res perquè no ho escoltes, però te quema la cabeza. O sigui, és com... És màgic. O sigui, realment, jo el que vaig veure allà va ser màgia. O sigui, el tio em va fotre un altaveu a roda de l'Averno, allà, mig de classe, que dius, bueno, va punxar la targeta de so que reproduïa tal, va fotre el generador de onda, allò va començar a moure's i a mi se me deshacía la cabeza. No, però que se't desfeia. I després ens va ensenyar una altra, que era la de la gola. I que la gola variava molt, no sé què, que depenia de les persones i tal, però aquell tio va fotre unes freqüències i a mi se'm va tapar la gola. O sigui, és que és molt xungo de dir. És com, imagina't que se t'adorm la tràquea. Sí. Es como, no puede ser porque estoy tragando, estoy respirando. Pues sí, el tío va a fotre allá las frecuencias y yo un hormigueo y era como, yo no me noto nada, yo trago y no siento. No es que no te sé definir porque es como que tragas pero no hay nada aquí, ¿sabes? I va ser com... O sigui, el que pots fer amb això, perquè teòricament tot té freqüència de resonància. Sí. Llavors, tu pots agafar una cèl·lula d'un càncer i fer-la resonar fins que es desfaci. Bueno, que això és una forma de tractament que hi ha pel càncer. Però... És que jo no soy científico. Yo sí, pero no me estás metiendo, me estás poniendo en unas tesituras que no són les mías. M'imagino que és complicat en aquest sentit, però... No és que ho tingui gaire per mal, la veritat. Però, o sigui, tu fas ressonar alguna cosa i ho trenques. I tot té freqüència... Sí, bueno, i tot... les copes de... Sí, les copes. Les copes. Pues igual que les copes, tus globos oculares tenen freqüència de resonància. I si et fota la freqüència a suficient potència per fer-te resonar els ulls, se te deshacen los ojos. I així amb tot. O sigui, clar, el problema que té això és que les medides del teu cos són diferents, les medides del cos són diferents per tothom. I és algo que yo me pregunto, ¿hay alguna parte del cuerpo humano que sea igual para todos? No ho sé. Però si fos així, tu podries fer ressonar aquesta part i aquesta part, si tu fots la prou potència, la desfaries. I no sé, és com... Uau. Està guai. No sé, Sí. és mágico, és mágico. I bueno, pues sí, vaig estudiar i ja està. Desfent calaveras. Y después era deshago calaveras. ¿De qué trabajas? Deshaciendo calaveras. Ojalá. I què onda, I ara, pues aquí estem. Mai més ben dit. Aquí estem. Sí, què onda? Hòstia, he trigat en pillar-ho, m'ha de la puta. Llavors, acabes les pràctiques, no? Del SAE? De SAE no vaig fer pràctica. Bueno, pràctica. O sigui, els projectes sí, feia projectes, sí. Feia directes i tot, sí. Sí, les pràctiques i tal, vaig treure el SAE, carta de recomendació i tot. Molt bé. I bueno, i aquí estoy. Fa una mica menys fa uns 8 mesos que vaig acabar. Sí. I... Clar, perquè a més la pandèmia et va pillar acabant. No, vaig tenir sort. Amb la pandèmia vaig tenir molta sort, perquè just va ser la pandèmia, estava fent el mòdul, diguem-ne, la part de videojocs. Vale. Àudio per videojocs. Sí. I aquesta part no es fan servir els estudis de SAE perquè el que necessites és un ordinador i punto. Clar. I normalment el guai és fer-la a casa, perquè si tens un PC bo, saps? Pues jo tenia aquí el meu ordinador,
amb el joc que havíem d'editar, fèiem classes online, online, amb el Zoom, que també és molt més pràctic. O sigui, quan estàs a classe, fas classes amb Zoom igualment, perquè tu has de veure la pantalla del profe bé, saps? No, si la fiques al projector és una merda. Tu tens allà el Zoom amb la pantalla del profe i el profe et va explicant el que fa. I tu tens el profe allà, però al final el que estàs mirant és la pantalla. Sí, estàs fent procediment a un Real, a Unity. No. I pues, nosaltres ho vam fer a casa. Jo em va molar un munt. És el que més m'agradaria fer videojocs. Perquè és només dinàmic, en plan, quan fas música o cine, quan edito els teus podcasts jo vaig acabar de la Cati fins als collons. Sí. En plan, por favor, cállate ya. Saps el que em vull dir? Sí, com... I mira, el teu podcast encara, perquè, ara en sèrio, perquè és un podcast molt llarg i vas parlant de coses i és com, quan escolto alguna cosa, sempre és alguna diferent. Però si has d'editar un tema de 2 minuts, una escena d'una pel·li amb molts efectes que dura... Bueno, aquella que vaig fer de Predator en 2 minuts exacte, em sembla. Sí. Yo vaig acabar de Predator. Yo veo un Predator ahora y lo mato, no porque me vaya a matar a mí, porque estoy a los cojones ya del láser, de la boca que se le abre, no. Claro. Muérete ya, alien. O sea, qué pesado. Sí. Tinc l'esperança de que aquesta entrevista, com que l'estem gravant aquí, l'hagis d'editar poc. Però seria molt graciós que acabessis molt fart de tu mateix i no parlessis en una setmana. Demasiado tarde. Voto de silencio, ¿no? No, ya. Que grabé un podcast y tuve que editarlo. Està editat ja. Vale. Llavors, sí, feies el videojoc aquí. Sí, feia el videojoc aquí i va estar guai, perquè jo m'aixecava pel matí, em fotia de fer el videojoc per la tarda a classe, en plan online, i després m'anava a jugar a Pathfinder amb els meus col·legues online. Vale, I clar, com que el videojoc m'ocupava tot el temps, perquè també és el que volia fer jo, saps? En plan, estic fent molt de videojoc, ara tota la resta s'espera i faig videojoc a saco, saps? I per aprendre-ho bé i tal, i sí, vaig aprendre i això. I sí, vaig estar en plan 24/7 fent videojoc i els meus breaks jugava a Pathfinder online i després quan SAE, la veritat és que s'ho va muntar molt bé, props for them, les classes online funcionaven perfectament, les matèries es donaven superbé, plan, van agafar una setmana, van dir, esta semana no vamos a hacer nada porque nos vamos a organizar. I sí, van parar totes les classes, ho van parar tot i van dir de aquí una semana os decimos cómo hacemos esto. Y sí, y van viendo, nos van a decir, mira, vais a hacer estas clases así, esto así, al final de curso vais a recuperar todo el tiempo que no tengáis de estudio, perquè clar, és una putada que jo estic pagant un dineral per poder tenir pràctiques a estudi bo, saps? I no poder fer servir l'estudi. Sí. I clar, a mi em va sortir rodó, perquè tot aquest temps que jo tampoc hagués fet servir l'estudi perquè estava fent videojocs, doncs tot aquest temps que no vaig poder fer servir m'ho van donar a final de curs per fer jo les meves coses. Saps? I llavors és com, no he fet servir l'estudi perquè no l'anava a fer servir tampoc perquè estava fent videojocs i no em posaré ara a gravar música, que tampoc no tinc ni què gravar, saps? I això. I vaig tenir l'estudi a final de curs i em vaig fer el tema aquest de la guitarra, tal, estava coses. Sí. I de vuelta al mundo laboral. I al gener vaig acabar i vaig tenir estudis fins l'abril i vaig tornar al mundo laboral y pues estoy buscándome la vida. No és millor. No és molt millor, però sí que crec que soc més professional amb l'àudio que el que era amb l'altre, amb comerç internacional, etc. Immobiliària. Com que és una que sí que li poso una mica més de passió, pues, i crec que soc més professional perquè m'he format més. O sigui, gràcies a aquesta passió pues, he après àudio i
Sí, o sigui, no t'has més preparat. vaya podcast, chaval, de vaya mocos me estoy pegando, nen. O sigui, amb l'àudio et faig el que vulguis. En plan, un festival, el Sonar, o sigui, jo sé com es munta el Sonar i te'l podria muntar. O sigui, realment te'l podria muntar. O sigui, necessites estas etapas, con esta pega, con esta no està més aquí, este cable allí. O sigui, el sistema general, per exemple, saps? O editar unes veus, te les puc editar, puc netejar-te-les. Vols fer un efecte especial? O sigui, lo que quieras. Ja, deixa de ser una... Per mi no és una qüestió tècnica, sinó una qüestió de concepció, saps? En plan, ¿cómo quieres que sea la espada del tío este futurista? No quiero que sea como una avioneta que, ¿saps? Star Wars, saps? Sí. I és com el tema aquest que d'arribar a concebir un so, saps? És el problema. Però per fer-lo, jo no tinc cap... O sigui, no tinc cap limitació ara mateix, que jo crec. Que guai. I clar, em sento molt més preparat i per fer qualsevol cosa. El que passa és que és difícil entrar... Sí, tampoc és que sigui un sector que li hagi anat gaire bé, precisament. Sí, ha sigut molt graciós perquè jo, clar, vaig acabar SAE i pues no hay directos. Sí. Pues el 50%, bueno, no, el 50 no, el 70% de tus possibilitats de trabajo perquè no és que només hi hagi concerts, però és el més fàcil perquè carregar caixes ho sap fer tothom, saps? Sí. I clar, tu agafes un curro ja carregant caixes però et deixen fer un bolo i el fas bé, el tio et dirà però si un bolo ho fas tu, saps? Sí. I perquè els profes es dediquen a això també, a part de ser profes, saps? I ens deien, no, això funciona així. Vosaltres comenceu, aneu a qualsevol empresa i ara que us deixin tocar taula i els digueu el que heu fet i si ho feu mig bé, vosaltres fotrem a fer bolos, perquè un tio... La targeta. La targeta, sí. Targeta, que l'amic té una targeta de presentació. De presentació que és puntazo, Sí. O sigui, realment útil. Faig els bolos i a totes les bandes i a tothom que veig allà. ¿Te dedicas al audio? Sí, yo soy. Toma. No me cuentes tu vida, toma. El cantante del grupo. Toma dos. Sí. I, bueno, també m'han putejat, però que t'hi cagues. En plan... Fort. Però, bueno, ara almenys tinc algú així que dius, pues, bueno. Sí, tampoc ha estat... També algun tumbo has donat ara. No, fuertes. Des de... Sí, però bueno. Vaig fer un concert de festa major, vaig estar currant 4 dies, un parell de dies vaig estar currant 20 hores. Els 2 dies vaig estar currant 12 hores, 20 i 12. Potser més de 12 l'últim, però bueno. 12, 20 i 12. Era en mode automàtic, O sigui, en plan, jo ja no estava, perquè no dorms. Dormir 4 hores és com... no era ni 4 hores, era una siesta, saps? Em va sortir una clapa de psoriasis a tot el front de l'estrès, perquè és algo molt xungo a l'àudio, saps? Tu estàs a un concert i tu com a músic, tu has fet algun vol o alguna audició o alguna cosa, saps? Sí. Bueno. Tu tens tota la pressió aquesta de dir, ui, que estàs nerviós. Sí. Clar, quan ets tècnic és com el mateix tipus de nerviosisme però racional, i tu saps que si passa alguna cosa, encara que no estigui sota el teu control, saps? Si un micro casca, si un cable se tuerce, si el micro que ha portat el músic fa alguna cosa, saps? Tothom farà així i es gira, o sigui, bueno, girarà el cap. Vols dir? No, clar, sí, passa, O sigui, aviam, depèn del que passi, saps? Si se sent alguna mica raro, pues la gent, ui, problemes de sonido, i alguna gent, però si passa algun plan, s'apaga, tothom fa, hola tècnico, què ha passat? Saps? I clar, tu estàs tot el dia amb aquesta pressió. No crec que sigui tant, O sigui, tens la pressió de la gent, tens la mateixa pressió que un artista, perquè que soni o no depèn de tu, més enllà de la... Clar, tu no tens la pressió de tenir que componer, però tens la pressió de que has de fer que soni, saps? I si no, tota aquesta gent dirà tu, saps? I els hi fotràs aquell moment, i després a sobre tens la pressió, perquè tu no només tractes amb la gent, tractes amb l'artista, saps? Tu tens la pressió de fer de que l'obra de l'artista es transmeti de forma correcta.
I tu tens la responsabilitat de no destruir l'obra de l'artista i de fer que aquesta gent, en aquell moment, perquè aquell moment serà irrepetible, o sigui, no hi haurà... No és algo que tu diguis, bueno, doncs ho arreglo. No, aquella gent està en aquell moment. Clar. I si tu trenques aquell moment per tothom. Clar, tens un compromís tant amb l'artista i com amb el públic, no? Sí. Com de pont. Sí, i és immediat. No pots arreglar-ho, no pots compensar-ho. No hi ha compensació. No hi ha res que puguis fer tu per compensar el que has fet malament. O sigui, tu el que pierdes, lo pierdes. I és molt fàcil perdre molt, molt ràpid, saps? Clar, perquè com a molt pots tornar a lo que tenies. O sigui, al nivell... No? No, perquè o sigui, el tiempo perdido no te'l tornarà, saps? Tu tens una hora de bolo, saps? Vull dir, si tu com a molt pots fer un... O sigui, diguem-ne que si tu fas tot bé, tens un bolo perfecte, sí. Si hi ha una cagada, ja no pots tornar a tenir un bolo perfecte. No. Clar. I com a molt pots dir que a partir d'aquell moment torni a ser tot el bo possible. Sí. Però sí. Bueno. I és molt condicionat, es podria dir que és algorítmico, saps? En plan, una cagada dius, potser una cagada fins i tot et queda bé, saps? Ui, se le ha roto el micro ese, viene el técnico, lo arregla, y siguen ahí con el bolo. Hostia, mira, esta gente que ganas tiene de tocar, que vale, guay. A la segona, vaya técnico de mierda. A la tercera, acaba el bolo i t'estan criticant. I bueno, jo tinc sort perquè de moment Dios así lo querido, pues no he tingut res de l'altre món. Ja te llegarà. He tingut putades, putades, i que és el que més ràbia em fot, que hi ha algunes putades no han sigut culpa meva i bueno, però el tècnic és el tècnic, saps? Però sí. I ara, bueno, allò que et deia, que vaig estar treballant allò 4 dies, 12, 20 i 12 hores por ahí, i no em van pagar res. Gratis, sí. Estàs de pràctiques. Sí. I després també un bolo que vaig anar a una sala, un tributo de música cubana, tal. Bueno, anem a buscar unes coses, ves tirant cables, tal, tiro cables, monto micros, disposició d'escenari, monto la taula, connecto la taula, comprovo tots els putos micros, netejo, tal, només quedava mesclar quan vingués el grup i tal. No, de fet, el grup estava i es va agafar volum i tot. Sí. Només quedava mesclar i quan va anar mesclar ve el tio, vale, ja està, com va això? Ja està tot muntat. Vale. Agafa el tio, mescla de puta, com el puto cul, es queda tan ample, comença a entrar penya. Això, clar, jo havia anat pel matí, a les 9, perquè era a Girona i tal. Havia anat a les 9. El bolo era prou d'hora, que era a les 5 o a les 6 o alguna cosa així. Estava tot muntat, tal. Comença a entrar gent. Era a les 5. A mi no m'havien donat de dinar. La gent havia pagat 17 euros per entrada. S'omple una sala de cine, perquè era una sala de cine. S'omple una sala de cine. Toquen. S'acaba. Recullo. No. Estàs de pràctiques. I va ser, sí? Ara practicaràs tu solet. Quants bolos dius que teníem? 2 bolos més? Pues ara, a buscar-te otro. Home, sí, clar. Sí, no, i ja està, sí. A sobre em van fotre perquè no em van fotre una cosa. Però després em va sortir un curro, que eren 5 dies, i eren 3 hores al dia, que eren bolos de mitja hora, i que són 2 micros, en plan, guitarres acústiques, 2 cantants, en plan, molt, molt fàcil, i només per això em pagaven 100 euros al dia, saps? Estava genial. I surten coses molt guais. Em va sortir ara amb un col·lega de Science, va sortir per fer una pel·li de Kuwait. No sé, t'ho vaig explicar? Sí. Que pagaven molt bé. Al final hem tingut mala sort i no l'hem quedat, però que vau demanar a vosaltres el pressupost, que us van preguntar quan us hem de pagar. Sí, i vam enviar un pressupost i vam dir, anem a fer un pressupost en plan, cobrando bien, cojones, saps? Perquè, bueno, i
cony, que no va ser res desorbitat, al contrari, va ser com... ho vam justificar tot. En plan, hores, estudio, micros, tot el que ens feia falta, que si foley, que si ambientes, que tot. Tot ben justificadet, ens va dir... Que vale. Era una pel·li. Una pel·li, 2 hores i mitja de pel·li, que era aquest tela. En un mes i mig que tenia per fer, feia la música, jo feia el diàleg i tal. I sí, vam enviar tal, ens van dir que sí, vam estar mirant mètodes per pagar, ens van dir, bueno, os sí, pero os fraccionamos el pago, no sé què, vale, guai, i estaven perquè ens donessin l'ok, tenien reunions i tal, i al final la pel·li es va tirar enrere per movides de producció, que sí. Drames de producció, perquè aquesta gent és un puto caos. Bueno, sí. La producció és... Sí, el que tiene. Sí. I al final no es va tirar endavant el projecte de la pel·li, però nosaltres teníem el pressupost acceptat. Llavors és com... Uau, perquè era molta pasta. O sigui, és un... Bueno, molta pasta. Pasta per pagar l'àudio d'una pel·li. O sigui... Sí, bueno, sí, no, clar. Sí. Ell feia perquè treballo jo no soc músic i treballo amb un company de SAC, que ens vam graduar junts, i ell sí que és músic, és molt bo, fan bandes sonores i tal, és en plan, és el nuevo Hans Zimmer, cabron. És molt bo. I ell fa la música i jo faig efectes i diàlegs, en plan, perquè no sé fer música, jo. I, clar, mola, perquè ell fa la música i tal, i joder, ell cobrava el seu, jo cobrava el meu i... Sí. Em surten 2 d'aquests a l'any i ja clar, hi ha llum al final del túnel de cop i volta, sí, ¿no? Joder, la luz estaba en las puertas del cielo con San Pedro ahí, ven y pasa, hijo mío. Bueno, era un San Pedro cubaití, potser era més aviat Alá en la Meca, però m'és igual, o sigui, no sé. Sí, bueno, oye, d'on arribi, si arriba. Hòstia, si arriba. Sí. Bueno. Y ya, bueno, sí. Y muchísimas ofertas de empleo, solicitudes de empleo tiradas por ahí y muchísimas negativas. Bueno. Als Estats Units hauré de marxar. Als Estats Units és increïble. Es paga tot molt bé i hi ha moltíssima oferta d'àudio, perquè es valora, no sé, allà es valora. Bueno. Aquí no tant, però bueno. Pues pa allí ja et vindré a veure. Estaré por ahí. Mola perquè hi ha sortides tope de random que em trobo por ahí i hi ha alguna que faig iolos de tant en tant perquè fa 2 dies o 3 vaig enviar una que era a un crucero. Un creuer per fer de... Clar. Perquè un creuer, sí, el capitán habla, en el creuer hi ha concerts i ahí han de tenir un tio a l'escenari que hi hagi el concert, coordinant els escenaris, coordinant micros, coordinant bandes i sí, eren 6 mesos de creuer a sobre del creuer administrando tal el audio perquè ha d'haver-hi algú perquè hi ha algú que no sàpiga, no el posaràs allà al capitán a dir allà, això no sona bé, tens un diapasón. Sí. Y hi ha sortides molt guais, però bueno, tal com està el mundo, pues és complicat, però sí. Bueno. M'agradaria molt fer documentals, gravar sota l'aigua. Superguai, però bueno. Les ballenes. Les ballenes. Sí. Ai. Bueno, poc a poc, ¿no? I tu què, Dani? Com estàs, no? Torno a començar aquí. No. Benvinguts a Camins de la Vida. No, l'entrevista inversa me la farà la Cati. No. Sí. La Cati i jo. Vale, bueno. T'imagines que cadascú, per tots els entrevistats, cadascú va fent una pregunta? Sí. No, quina movida. Guai, me la preparo, Jo no em preparo res, Cati, estàs ahí? Bueno. Segur que no està d'acord, però m'és igual. Bueno, no ho està. Perquè ja va haver de gravar 3 vegades. O sigui, la vaig haver d'entrevistar 3 vegades. ¿Sabes por qué pasó eso?
Perquè no estaves tu fent de tècnic. Ja. Pues nada. Però la disposició dels micros, clar, la vaig fer jo com bonament vaig poder I así fue. A la D3. Y así fue. O sigui, vas fer com lo pitjor que podies haver fet. Ahí estaba el Dani dándolo todo. Bueno, sí, señor. Bueno, jo què sé. Micros separats. A veure, sí, clar, micros separats. O sigui, clar, perquè no s'acoplessin. El que és que no estaven prou separats. Com s'acoplen els micros? O sigui, perquè no se sentís el que deia un en el micro de l'altre. Llavors, els vaig separar tot el que vaig poder. El que passa és que n'hi havia un que era més sensible de l'esperat. Llavors, i s'arribava a sentir la veu de l'altre. Criminal, o sigui, criminal. Jo què sé, a més al menjador de casa amb un eco, que no se l'aguanta. Bueno, però l'eco, mira, saps? Jo què sé. És natural, les modos. Però bueno, al final vam gravar amb un sol micro i ja està. És que... Sí, és que sé, jo veig el sentit de la birra, que no diré que li estic plejant la idea de la birra, però van amb dos. I jo, bueno... Però quan diners han gastat en micros, Bueno, jo què sé. Jo no tenia per fer una inversió. Soy científico. Soy científico. En fin. Bueno, descubriste los límites de mi paciencia, Bueno, en fi. Doncs, amb aquesta escena poètica aquí... Bucòlico. Què? I és dia de la hispanitat? És dia de la... Un moment, vaig a veure. Suposo que sí. ¿Sí? Señoras y señores, pasan 47 minutos del Día de la Hispanidad. Podemos decir con seguridad que és el Dia de la Hispanidad. Jo. Sí, sí. La magra de madre. Efectivament, 12 d'octubre. Aquí. Jo crec que ja podríem acabar el podcast. És que vull dir, jo vull dir viva Espanya, vols fer però... algun... però... T'anava a dir, vols fer alguna declaració? Crec que ja no te faré aquesta oferta. En fi, Bernat, un plaer tenir-te aquí. Nada, no tenir-te aquí, no, tenir-te jo aquí. És veritat. Bueno, però és espai metafòric. Vale. Confidencialitat, Sí. Ja vam dir 3 milions i mig i los royalties. Sí. Si jo us fa alguna reflexió així profunda de la teva trajectòria, de com la vida t'ha portat per... Com la vida és el que no t'esperes de la vida. Jo crec que qualsevol persona que tingui l'objectiu de vivir la vida tiene que ir con cuidado con las gallinas porque te pegan con el espolón en el ijar y te dejan bizco de por vida. I fins aquí l'episodi d'avui.